Mireu, durant més de 20 mesos, jo crec que sí que cal dir-ho, les autoritats d'Israel han infringit una campanya de càstig que inclou desplaçaments forçats a gran escala, neteja ètnica contra la població palestina de Gaza, destrucció d'infraestructures civils vitals i bloquejos que limiten i no fan possible l'accés a l'aigua, als aliments, medicines o altres subministres necessaris. S'estan destruint les condicions necessàries per a la vida dels palestins o de la gent que viu a Gaza. És una guerra certament declarada, sense complexes i molt mediàtica. Molt més que tantes guerres actuals amb genocidi, que les podem creure més llunyanes, però que existeixen, com els conflictes del Iemen, del Congo, del Sudan. Gaza és només una petita part. En nombre, probablement, amb molts menys desplaçaments que altres conflictes que passen a altres indrets del món. Actualment, 89 milions de persones desplaçades, segons dades d'Amnistia Internacional, arreu del món, 7 milions a Ucraïna o a la República Democràtica del Congo, quasi com tot Catalunya sencera. 9 milions al Sudan, 3 milions i mig a Afganistan, 20 milions de persones amb necessitats d'ajuda humanitària a Etiòpia. I així també podríem parlar de Colòmbia, Birmània, Síria, però aquí venim a parlar de Gaza, que és del que va la moció. El Partit Socialista ha registrat aquesta moció del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per ser aprovada en aquest plenari. La moció vol visibilitzar la demanda des del municipalisme català perquè es permeti la represa total de l'ajuda a Gaza de manera immediata. Demana també, entre diverses coses, l'alliberament de les persones segrestades per Hamas i la condemna als 1.189 morts de l'atac terrorista de Hamas. Demana també l'embargament total d'armes de la zona. I nosaltres estem d'acord amb el gruix d'aquestes demandes, però ens en falta una de fonamental. Nosaltres votarem a favor de la moció, hem votat a favor, però ens en falta una de fonamental, que és deslliurar-nos realment, com s'ha dit aquí, de tota hipocresia. L'estat espanyol, actualment governat per el PSOE, ha estat crític amb la forma en què es lliura aquesta guerra, però certament segueix subministrant amb altres estats europeus les armes que s'utilitzen per matar, mutilar i cremar les persones que acaben, per exemple, als hospitals de Metges Sense Fronteres a Gaza. No ho dic jo. Ahir, en roda de premsa a Brussel·les, el secretari general de l'Organització de Metges Sense Fronteres va explicar amb tots detalls el que està passant. Subministren armes a les dues bandes. No ens podem permetre fer declaracions per quedar bé i no anar a l'arrel dels problemes que moltes vegades el nostre propi món occidental provoca. I amb això cal ser molt i molt crítics. Jo crec que des del municipalisme, vostès, el Partit Socialista que actualment governa, sí que valdria la pena afegir una altra moció o fer-ne una i tindrien el nostre recolzament per valorar què hem de fer per reconvertir les fàbriques espanyoles d'armament i preservar els llocs de treball, com s'havia fet, per exemple, amb la indústria del carbó, que fan negoci amb uns i altres, i reconvertir-les en projectes que preservin la vida humana i el medi ambient. O lluitar per empetitir l'exèrcit o per abolir-lo, o lluitar perquè la despesa estatal no es dediqui cada vegada amb un gruix més important a armament. Sense això, sense aquesta lluita, totes les declaracions possibles d'aquest tipus poden traspassar la ratlla de la hipocresia i creiem que ho hem de dir. Moltes gràcies. Granollers Primàries.